N'estàs fart del surf, el rafting, el parapent, l'snowboard, el barranquisme i el paracaigudisme? Què et sembla si proves de fer senderisme? L'únic que necessites són ganes de caminar. Però et deus preguntar... I què em pot aportar a fer senderisme, a part de suar com un burro? El senderisme, una de les coses que té és que et permet tant arribar al cim culminant d'un massís o d'una serralada, com de fer una volta pel voltant d'un poble i conèixer els diferents indrets que hi ha, que siguin fonts, siguin ermites, siguin castells. Et permet conèixer una mica el país més, diguem-ne, profundament. Tot això és molt bonic, però ara parlem de les sensacions que experimentes fent senderisme. Això de caminar per la muntanya és un plaer que de vegades és difícil definir, no?, les sensacions que tu reps. I no preferiries practicar un altre tipus d'esport de muntanya? No deixaria de practicar el senderisme per cap esport d'aquests de moda, perquè és una mica això, no?, que sí, descarregues molta adrenalina i en el moment... El que passa és que el que a mi m'aporta el senderisme, un esport d'aquests no ho puc gaudir tant, no?, com és el fet de gaudir de la natura o anar a visitar aquest lloc o pujar al cim. Escolta, i com es guia un bon senderista? Perquè jo em perdo caminant pel meu barri. Una cosa que sempre es recomana és que una persona no se'n vagi mai sola a la muntanya si no coneix la zona, no? Si una manera fàcil de seguir un camí i que aquí a Catalunya és molt factible són els GRs, no?, que estan senyalitzats amb una banda vermella i una blanca. Aquests camins pots optar per fer trams d'aquests camins i no tenen pèrdua. I si et perds, què has de fer? A veure, si et perds, el primer que has de fer és intentar mantenir al màxim la calma i en el cas que sempre et sigui possible, recular, no? El que passa és que, clar, això sempre depèn molt del lloc on estiguis i de com tu coneguis. Un últim argument. Has de venir a fer senderisme perquè experimentaràs sensacions que encara no has viscut. Si ja n'estàs convençut, aixeca't del sofà i comença a fer senderisme. I si no, relaxa't i gaudeix del paisatge.